Mateu, capítol 7, versets 7 al 12. Jesús ensenyava als deixebles dient: Demaneu i us donaran, cerqueu i trobareu, truqueu i us obriran, perquè el qui demana rep, el qui cerca troba, i a qui truca li obren. Qui de vosaltres, si el seu fill li demana pa, li donarà una pedra? O bé, si li demana peix, li donarà una serp? Així doncs, si vosaltres, que sou dolents, sabeu donar coses bones als vostres fills, molt més el vostre Pare del cel donarà coses bones als que els hi demanen. Feu als altres tot allò que voleu que ells us facin. Aquest és el resum de la llei i els profetes.